bona vesprada. 1 de febrer. És que tenim ja les nostres festes ahir al cantonet. Això passa molt ràpid. Però què se pensaven? Que com la setmana passada els nostres representants estaven en Fitur, no vam tindre presentació al Palau, avui així no teníem entrevista o no teníem programa? Això no res. Això, com se diu? Festa plena. I qui estarà de festa aquest cap de setmana? Les meues convidades d'avui. Festes al carrer Sant Blai. Ahir us en tenim que anar. Tots tenim que anar. Ara, quan acabi el programa, apaguen la televisió i corres al carrer Sant Blai. Clara Soler, presidenta. Bona vesprada. Bona vesprada. Marina Martí, vicepresidenta. Bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies per estar ací. Lolín Sol, Clavariesa, moltíssimes gràcies. La feina que teniu estos dies. Pues sí. I jo vos embolique per vindre ací a la tele. Però venim a curs, eh? Clara, com he dit ara, la gent que mos sí. Està bé, només apagui la tele, corrents al carrer Sant Blai. Què és el primer festes. Que veuran? El primer i el precís és la inauguració de l'altar del Sant, que al final del cap se fan les festes en honor al nostre Sant. Per tant, en la casa d'este any de la Clavariesa, mostrem el Sant a qui vulgui o qui tingui devoció i vulgui veure el Sant. Pues és para obligatòria, no? O sea, l'Olina sí, sí. Anar a veure el Sant aquest cap de setmana. És pues ben guapo i ben bonico i a ells. I tots, i tota el... la gent allí. Sí. Marina, vicepresidenta, a tu tan embolicat. M'han embolicat, sí. Molta feina, no?, de preparatius. Bueno, doncs al final és tot un any de preparatiu per a les festes que duren un cap de setmana i, bueno, nosaltres ho fem a gust perquè és una manera de mantenir les tradicions i bueno, tots ho diem, no?, que el més bonic del carrer al final és fer les festes entre tots i veure que arriben les festes i el carrer se plena de gent. Això és molt reconfortant. L'Olina ha dit, com ha dit Marina, tradició. O sea, sí. Hi ha molta tradició, antes comentàvem fora de càmera, no? Molts anys, és la festa de carrer més antiga. Home, i jo tinc un munt d'anys, i antes ja es feien festes. Ja existien les festes. I fèiem carrosses, i bueno, se treballava molt, fèiem unes festes molt boniques. I ara pues, procurem també fer-les, conforme podem, però... Des de luego n'hi ha una comissió que treballa tot sí, un any. Sí, sí, allí sí. La veritat és que tenen un grupet bo. Bueno, Clavariesa, com hem dit abans, el privilegi de tindre el Sant a casa. El tinc tot l'any. I avui el meu gendre se l'emportarà. I, sí, i demà per la nit, el diumenge per la nit, quan el trauran, no, el trac jo. Jo el vaig entrar jo i el trauré jo. Fa 23 anys el vaig tindre i també. L'entre jo i el trac jo. Tu ja saps el que és... Sí, a més, tot és plorant, que ho digui la meva filla, en uns ulls allí plorant, perquè te se'n va. A mi em fa molta companyia. Fa companyia. Jo ara faig la llet, bona nit, la llet, bon dia... Pues sí, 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 cada un. Em fa molta companyia. És així, t'acostumbres a tindre'l. A tindre'l en casa i a dir que posa qualsevol veïna del carrer, és un orgull. Sí, sí, això t'ho dic. I a més, a veure, la gent... Una cosa que podem estar orgullosos és que, de moment, per a l'any que ve, este any l'Olin, l'any que ve n'hi ha, per a l'altre any hi ha una continuïtat, per tant, doncs, al final la comissió, doncs, com veus que la gent te respon, tens ganes per seguir treballant per les tradicions, perquè si no veus ganes que la gent... Els veïns del carrer responen i col·laboren... Bueno, les festes se mantenen gràcies als veïns. Al fi i al cap no és un barri, és un carrer. Per tant, tenim molt que agrair als veïns. És un carrer, o sigui, llibre de festes, sí, programació... Sí, o sigui, nosaltres, a veure, pense que treballem i se fa un llibret i una programació de bon nivell. Sí. Perquè és veritat que cada vegada és més difícil poder... A veure, el tema és econòmic, realment, perquè no pots aconseguir més diners ni poder... Tenint ganes, no pots arribar a més coses. Pues crec que és una programació... Pensar en tots els ambients, pues, el divendres sempre fem el mateix, o sigui, és la inauguració de l'altar i després la ronda musical, que este any, o sigui, comencem en un super, super... Això t'anava a dir, jacaranda, sí, quasi sí. Nada. O sigui, estic super contenta, fer anys que ho anàvem seguint i este any la veritat és que estic molt agraïda perquè és un comboi d'ells i nostre i al final ho hem pogut aconseguir. I la veritat vull dir que l'inici ja és espectacular. Ahí tenim el nostre amigo, José Iturralde, perquè ell haurà de fer força. Per tant, la veritat és que ja d'inici contents i crec que ja serà... D'inici ja a lo grande. A lo grande. Sempre intentes, a veure, mantenir unes festes en un nivell.
A més, programació per a tota la família, no? Totes les edats, n'hi ha per a tots. Marina, conta'm una miqueta, perquè estic bé. Globotat, taller de pintura, mostra de dolços. Lolina, és una mostra de dolços. Pinta bien. Sempre n'hi ha molt de nivell, eh? Sí, i jo tinc un poquet de sucre i no ho prové. No ho proves? No, jo provo nosaltres. Te pots contindre? Sí. Sí, tinc força de voluntat. No, jo sóc de les del jurat. Ah, la presidenta, ¿en els dolços? Home, claro. Jo encara que no vote, deixem-lo provar, per lo menos. Ella sí, sí. La mostra de cobertor, tindria que dir que el diumenge és el dia gran, no? Sí, a veure, el que volia dir, el dissabte, la veritat és que un dia de festa al carrer. Però és un dia sencer. Sencer, però aquest dia el que se pretén és el dia de germanor i la festa al carrer, que realment... Més la festa per xiquets, fem el concurs infantil de dibuix, per la vespre una animació, també... Està tot dirigit als veïns? O si una família passa pel carrer i veu... A veure, les festes de carrer, evidentment, estan obertes, no faig res... cap acte tancat, o sigui, qui passa és a més benvinguts, a més, això vull dir que convide a tot. I veu globota o veu algo que se pot arrimar, se pot arrimar, que es veï del carrer Sant Blai i encantats. A més, a un xiquet, tu com li tens que dir? No te dono una bolseta de caramelos o un palet per punxar ahí quatre globos. Això ho tenim superclar del concepte de lo que són festes al carrer. Mai en la vida. I a nosaltres lo que més convoi mos fa és veure el carrer ple de gent, siguem veïns o no veïns. És de veres, i que tot el món convida, tenen amics i tot. També volíem, doncs això, hem fet dos cosetes, potser un poc més noves, un taller per explicar-los als xiquets, per exemple, qui eres amb l'ai, en una... intentarem explicar-los una fitxeta, un poc... Sí, perquè coneguen un poc la figura i què és el que va fer. Un poc més perquè no se perdi un poc el coneixement de qui és. Encara ara vesprà també una cosa... Un bureo. Ah, el bureo també és novetat. Sí, això ho fem per primera vegada enguany. I pensem que tindrà molt d'èxit perquè últimament s'estan fent prou bureos a Castelló i la gent està responent molt bé. I clar, el carrer, que també tanca ell, la música se sentirà superbé. Això tindrà molt de públic. I com és un carrer tan cèntric, la gent diu, m'han de pegar una volteta. I tots passen, és zona de pas. A tope, a tope. La veritat és que sí. Sí que, doncs això, intentes fer una programació que pugues arribar a abarcar. I el diumenge el dia gran. A més, que aquest any coincidís el 3 en el dia de Sant Blai. El dia 3 de Sant Blai. Ja és el dia de Sant Blai. I allà comenceu a despertar, a mostrar de cobertors. Sí, això és molt típic, a més, la gent ho segueix ficant. I la gent respon. Sí, sí, sí. Això és molt bonic perquè, clar, té alces i cada un fica el seu cobertor al balconet i veus que tot el carrer està implicat. Això és molt xulo. La veïna de baixar, per favor, dime si està tot. Sí, sí, està. A les 9 del matí és el típic del carrer. Jo visc en Doctor Clara, només girar, i jo poso el meu cobertor i d'enfront me fan, Aixina, Aixana, jo el poso. El posen. A més, cobertors antics, de seda natural, que no se planxen, que se noten les ratlles... Vull dir que... El cobertor de tota la vida. Sí, el cobertor de tota la vida. Després, aquest any també, a veure, la missa la cantaran els llauraors, que com veuràs darrere, s'han nombrat... Sí, això te volia preguntar, la Lleres d'Honor. La Lleres d'Honor, i en l'acte d'exaltació, doncs es nombrarem l'Aiers, es farem un poc d'homenatge. Estan els llauraors en guany, que no paren, eh? Em pareix que ja és el final del remat final. Però això fa 50 anys. Però fa 25 anys, i es van fer també. Sí. Fa 25 anys. Sí, el que passa és que sempre han estat vinculats. Sempre, sí. Tenim massa relació amb ells. Massa relació i més este any, o sigui, i vam pensar que potser podia ser un bon any per a... per la cloenda del seu superany. De tot l'any. Sí, encara que ja passarà el 2019. El diumenge és que són dos fulles, eh? De programació. Sí, n'hi ha molt d'actes. A veure, n'hi ha que agrair que, o bé, jo com a part de comissió vol ser la presidenta, la resposta per part de totes, de gallates, d'associacions, de confraries, de l'Ajuntament, la veritat és que n'hi ha que dir que és una gran provessó, després la Trinitat, que està plena, i això és d'agrair, que encara tots els col·lectius... I a més és una de les coses sempre que jo en l'acte d'exaltació, el primer que dic, és que gràcies per poder seguir mantenint aquestes tradicions, que això és cosa de tots. Sí, perquè s'han vist, no? S'han vist perdre festes de carrer. Desgraciadament hi ha festes de carrer que no... És una llàstima que puguem arribar, però bueno... Sí, sí, a més és que està ahí. Mentre podrem... Exactament. Jo estic 48 anys ja dins, posant. Dins de la comissió. Sí. Clara, tu, presidenta, quants anys? Des del 2003. Presidenta. Presidenta. Sí, son pare ja li va ensenyar.
Ton pare ja va dir... I des del 92 en la comissió. Son pare ja li va ensenyar ja. Ja fa uns anys. I no has vingut antes a la tele? Sí, l'any passat, no? Però com a presidenta d'assemblea, no? Sí, bueno... No, vas vindre com a mamà de madrina infantil. Sí, això també, que també està més segut. I també seràs. També seré. Això continua. I pots en tot. Li he de perdre un moment. A més, és filla de son pare i ho va dependre molt bé perquè té la E, té la marinera. Ens porta a tots, recte, recte. Pareix i encara és més que son pare. I mira que Miguel era bé, eh? Jo crec que no fa falta dir de qui és filla, no? De la gran Miquel Soler. Sí, no, però... No, però bueno, sí que és veritat, aquests anys que hem estat allà a la sombra, el mateix que jo us dic a ells, a Sònia que ha d'anar de prenent-lo i tot se fa entre tots. I la veritat és... Suposa que orgull no és algun dia la teua filla... Sí, jo alguna de les teues filles? No, sí. A més sempre us ho dic. I de fet me pregunten. I bueno, si voleu seguir a mi m'agradaria molt. Clar, i seria sí. Un orgull, la veritat, si volguereu continuar. De fet, elles viuen en casa, ho patixen, perquè aquesta setmana estic un poc... Aquesta setmana no se poden ficar maletes ninguna, no? I un poc acelerar i coses. Vull dir, esta setmana, no, si és possible, no me dirigim la paraula a ningú. Però bueno, vull dir que és lo normal. Són pocs dies... He vist, Clara, que tens una comissió nombrosa, no? Sí, a més... La comissió. La veritat és que és d'agrair que seguim totes treballant i amb ganes, evidentment, de poder hi millorar-lo cada any. La Junta se va renovant, els vocals, o el veí que vulgui... A veure, doncs això, el que sigui, que sigui major d'edat. L'última, per exemple, que va vindre va ser Marina, que és la més jove. Sí. Però vull dir que sempre... Pues, a veure, el que vulgui pot entrar a la comissió, evidentment. Que sigui d'una manera o d'una altra ajudar, benvinguts són. Lolín, conta'm com viuràs tu ese dia, el diumenge. Oi, mira, el diumenge de veritat que serà molt emocionant. Bueno, emocionant ja demà. Demà que hem dit que és la... Demà ja obrirem la persianeta i veurem... I després, pues claro, estos dies, entre que tens moltes amistats i no pararan, que va ser... Bueno, da igual. Després tinc moltes teixes i mantilles d'amigues i, bueno, i també estic molt agraïda, moltes gràcies a totes perquè... Totes que passaran, totes. Sí. La Clavariesa pot convidar... Sí, de fet és la que convida a les dones de teixer mantilla. Però també tinc gent que eixirà i han vingut a dir-me, Lolín, jo puc eixir? Ui, sí, claro que sí, per què no? Sí, i bueno, pues molt emocionant. Després, pues claro, reuneixes a tots els amics, la veritat, en un dinar de germanor també, ho farem molt bonic, i per la nit, quan se l'emportaran, doncs mos cauran. Les llàgrimes, sí. Sí, no, a veure, també és bonic perquè, doncs mira, de les quatre netes, doncs hi seran tres, dos de panel, l'altre de llaurahora, o sigui... Sí, sí. I ese dia estem tots embolicats. I ese dia les emboliquem a totes. Això jo li he preguntat a ta mare com viva ese dia, però no, entre totes les cases... I ese dia, doncs el diumenge, això, a les 8, totes ja mos alcem i... A córrer. Home, a les 8 del matí ja posaré jo el cobertor. Després dedica-me, claro, a les xiquetes. Però bé, tot bé. Però ja tu també. Jo ara tinc un comedor. Ella és l'última. Sí, jo tinc un comedor ara que pareix un pati andaluz. Tot ple de mantons de Manila. Tots planxats allí posats. No és mentira, no? No, sí, sí. Tots allí posats, tejas i mantilles i de tot, però bueno. És preparatius. Però tot molt bonic i molta il·lusió. Jo normalment, sí, o si no, jo les xiquetes segur. Jo normalment és de casa ja directament vaig al carrer a les 9 i ja... Ja vas vestida. Ja me despreocupe de les meves filles de tot, això ja s'encarreguen, jo també ho dic, gràcies a que tinc un home que al principi a sol li venia un poc que no sabíem per on tiraria, però s'ha agarrat. No tinc un més remei. S'ha agarrat a tot, eh? A tot. Festes de carrer, galleta, a tot, eh? No m'he pensat, eh? No sé si no és de Castelló, però al final... Per això. Ja dubte, jo dic, bueno... Sí, per això t'he dit que al final és cosa de tots, el que dic. Igual que la comissió, de matí a les 9 estem tots ja el que falta a venir i... Més que res perquè a les 11 i quart és quan recibisses a les autoritats, a la gent que ve a convidar, tot. A les 11 i mitja i 6 de la processó. A més, com diu l'Olir, al ser un carrer cèntric, són moltes galletes les que toques. La del sector, que és la 5, la 4 i la 1, perquè la madrina infantil viu al carrer Sant Blai. Així que després ja ha confirmat la Regina de les Festes i la seva acord, la Junta de Festes, anar violant, el que diu, que la veritat és que estem molt agraïts que ens recolzen la seva assistència. És que és molt important.
A veure, Sant Blai, n'hi ha que dir que... És dos patrons. Per això t'ho dic. És patró de Castelló. El tercer patró. Per això t'he dit que si mentre puguem continuarem les mantenir les festes. De moment queden festes. Sí, no, bueno, per molts anys. Tenirem, encara que només sigui... Home, si per lo que fora no poguerem fer res més, però i ese dia, el diumenge, hi seríem professor, aniria a l'església i tot el que toqui. Si les coses anarien més malament, però de moment... En la trajectòria que té i la gent... Tu saps que passa, Lledó, que el carrer Sant Blai és la Torre de Babel, ja n'hi ha de totes les idiomes, ja n'hi ha de tot. I, clar, ja som molt poqueta gent, és que quedem del carrer Sant Blai. I és que quedem, hem de pelear perquè no se pergui. I així està la cosa. Que no se pot fer més, doncs se farà menys. Però Sant Blai no se pot quedar mai sense fer festa, no, no. No se pot quedar. Sí, el nostre objectiu és continuar les festes i mantenir les tradicions. I de fet, intentem també incloure a tota la gent que ha vingut nova, que se sent que també partícip de la festa, que d'alguna manera o una altra pugui participar. Marina, tu has arribat pràcticament nova, no? A la Junta, ja vicepresidenta. Bueno, ja fa anys. Ella també, bueno, és de Carles Sant Blai. La tradició d'ella és de la seva abuela i tota la seva família. Sí, és que tot món... Molt castelloneros tots. Tots ve de família. Molt castelloneros i molt del carrer Sant Blai. Jo també ho dic, és que al final no acaben vivint al carrer Sant Blai, però han seguit vinculats. I la gent, jo crec que és això, que el que ha nascut al carrer ha viscut al carrer, com vosaltres, que jo sempre dic. Serà del carrer tota la vida. Jo he jugat al carrer, jo m'ha casat ahir... És veritat, és que jo sí, ma casa al carrer Sant Blai, és que és ma casa, no sé com dir-lo. Entonces, per això t'he dit, encara que no visquem en el mateix carrer, tornem, jo soc del carrer Sant Blai. I de fet, hi ha molta gent que va viure ahir uns anys o el que sigui, i durant les festes també torna, i que tenen com un poc la tradició d'aquest dia anar i viure també les festes i recordar-lo tot. I s'han fet moltes casetes, que eren dels abuelos, s'han fet noves. I entonces n'hi ha unes casetes molt boniques, per exemple com la de Marina, que Marina era sa abuela la que vivia en aquesta casa, i han fet una caseta que és una mona. O sigui que la gent torna al carrer Sant Blai. És un carrer molt tranquil. I entonces se veu molt a gust i vius al centre. Damunt vius al centre. Sí, és un carrer, la veritat, que ideal. És el que diem abans. Damunt vius al centre. Sí, sí. I molt familiar, el més bonic del carrer és això, que tots ens coneixem, que ixes i en seguida saludes... No, i lo de les casetes, no?, que dius que són... Són familiars, no hi ha pisos, i doncs ens coneixem tots. Encara ens coneixem per apodos, i encara t'expliques, i està la de tal, clar, és veritat, és això. Jo crec que és una família. Sí. És una gran família. És una gran família. Això no, perquè quan he vist tota la comissió... Bueno, a mi, claro, perquè en seguida, pues, Eugenia, Paquí... Sí, Paquí, de tota la vida. De tota la vida. A més, és que va ser ella també la que parlant l'altre dia, parlant de pirotècnia, no sé, i ella va dir, pues jo veuré a Carmina Valdall, jo crec que són les festes de Sant Blai, i dic, sí. Carmina, Ángel... Però Carmina Valdall, jo no t'ho perdis. Ella vivia al carrer Sant Vicent, a les espatlles de la meva casa, i per el terrat saltaien, i ja se'n venien a Sant Blai, i han sigut tota la vida, tota la vida, tota la família Valdall. Que associes en seguida al carrer Sant Blai. I hi ha molta gent que potser durant l'any no la veus, i saps que a les festes vindrà. Se junta tota la família. I gent que potser veus d'any en any a les festes de carrer. Bueno, jo agrair-vos que en tots els preparatius que teniu i en tota la feina... Perquè ara m'emprenem a correr. Per això, i recordar la gent, això, festes obertes el diumenge, Santíssima Trinitat, oberta a tot el món que vulgui acudir allí a gaudir d'aquesta missa, no? Un gotet de xocolata també, per les xiquetes... Per això és dolç, això tampoc ho provaràs. No, no, per vosaltres. Ja no. Per vosaltres. Però la veritat és que allí tot el món és ben recibit. A lo de la mostra de dolços, molt important, eh? Això m'ha agradat a mi. El diumenge intentes ja fer-lo, a veure, com és un dia més familiar, el xocolata, i després a les 6 el forcat en els balls regionals.
Després fem la processó, que és quan se fa el canvi. És el canvi de clavari. És quan la llagrimeta. La llagrimeta. Sí. Ai, o les llagrimetes. O les llagrimetes, les que facin falta. I el final de festa és una gran traca de Valdallo. De Valdallo. Hombre, no podria faltar. Això també. Valdallos no poden faltar. Pues és el mateix que diem, no? Pues com Eugènia, Paqui, Soler, tenen que estar tots ahí. Pues moltíssimes gràcies, tota la gent ahí, o sea, corrents al carrer Sant Blai, jo me quedo un moment, perquè tinc tertúlia de festes. Se'n recorden d'aquell sobre que estava per allà amagat? Pues igual el traem. Si no me fiquen molta publi i és breu, pues igual tinc temps de traure el sobre. En seguida estic així en la tertúlia festera. Magdalena, festa plena.